Més coses. La consellera de Participació Ciutadana de Formentera, Sònia Cardona, ha declarat avui als jutjats per un presumpte delicte de prevaricació administrativa. Ho ha fet en qualitat d'investigada per la contractació del personal del cos de bombers de l'Illa l'any 2013. També estava citada a declarar la diputada Sílvia Tur, que no ho ha fet per la seva condició de forada. El president del Consell, Jaume Ferrer, ja va declarar pel mateix cas el passat 24 d'abril. Llavors va assegurar que la competència de les contractacions era de Tur i Cardona, les responsables en aquell moment de les àrees de Medi Ambient i Recursos Humans. Nosaltres hem fet la tramitació com creiem que era d'acord a llei, amb tots els informes, i sempre no ens hem desviat. Per tant, no, de fet, ens costa entendre com hem arribat aquí, però bé. Evidentment, defens la gestió que va fer l'equip de govern en aquell moment, la que vaig fer jo personalment també com a responsable de crear l'estructura de bombers col·laboradors de Formentera.